Total Transit de entrada de Barcelona se ha desplaçat a la nova calçada que s'havia construït. De manera que demà el que farem serà el trànsit de sortida, ficar-lo, passar-lo a la calçada que actualment ha estat utilitzada com a calçada d'entrada i alliberar aquest vial. Una vegada alliberat, llavors, a partir de llavors ja es pot començar el que seria l'enderroc bàsicament de la part de l'anell viari. El trànsit sempre té unes dificultats, diem, les primeres 72 hores, els primers 3 dies, té una dificultat important de coneixement dels conductors, dels seus itineraris, de si veuen que hi ha molta restricció, molts conductors també busquen itineraris alternatius, però creiem que les possibilitats de l'arribada de la C31 al nus d'Independència, diguéssim a l'Eix Badajoz, com deia l'intendent Ruiz, ofereix una possibilitat molt àmplia de, diguéssim, de desviar els vehicles a la trama Eixample i seguir una mica l'esquema que vam comentar la setmana passada d'aquesta rotonda quadrada, que ja serà la que definitivament tindrà la urbanització definitiva de Glòries.